Els amics del Teatre Zorrilla han dedicat el col·loqui d'aquest dilluns al teatre i les dones. Les dones com a autores, productores, directores i actrius. En aquesta ocasió i amb un espai betulia ple de gent, han comptat amb la participació d'en Paco Escudero, cap del Centre de Recursos i Assessorament de les Dones, la Teresa Urroz, sòcia del projecte Vaca, la Pepa Fluvià, directora i pedagoga teatral, i l'Anna Maria Vives, de la plataforma Anastàsies. Totes elles han explicat la seva vinculació amb el teatre i els projectes que porten a terme. Doncs justament el nostre projecte és una associació de creadores, dones escèniques, i es diem Projecte Vaca perquè vam escollir la vaca, perquè vam trobar que era una imatge femenina molt poc habitual, no? Sempre la imatge femenina és una mica així com molt fràgil, no? Molt etèria, i en canvi la vaca és una dona, diguéssim, una presència femenina molt consistent, molt productiva, i molt entranyable, de col·lectivitat, però a la vegada com amb la seva personalitat, no? I és el que nosaltres fa més de 15 anys que estem intentant, que aquesta presència de dona a les arts escèniques sigui possible. Quan jo vaig ser destinat a la regidoria de les dones, ara farà 15 anys, vaig muntar un taller de teatre. Lògicament, en la regidoria, com ara, només eren les dones les que participaven, i a partir d'elles va sortir el fer algo. Fer algo era fer una representació. I la primera que vam fer va ser treballar el tema de la violència de gènere. Fa 15 anys, t'estic parlant, que fa molt, i portar l'escena. Clar, era una empresa molt difícil, amb dones no professionals, que alguna havia fet algo, les altres no. El resultat em va animar, i a poc a poc hem anat treballant i hem fet noves obres, hem anat amb altres poblacions, hem recorregut Catalunya, tu mateix ens vas acompanyar a Alcanar, i hem treballat temes molt diferents, però sempre temes que preocupaven a les dones. Aviam, nosaltres el que és teatre, pròpiament dit, no en fem, però fem lectures dramatitzades, tant de poesia com de textos de dones, representat per dones, i a més la direcció és col·lectiva de totes les Anastàsies. Per tant, els amics del Teatre Zorrilla van creure que nosaltres teníem que formar part d'aquesta taula. També és veritat que moltes Anastàsies formem part de la companyia d'en Paco Escudero, i moltes van a les classes de teatre que ell fa en el CRAT. Però nosaltres aquí estem com Anastàsies, i com Anastàsies, doncs bé, el que venim a explicar és el que fem, sobretot les lectures dramatitzades, amb tot allò que formem part del col·lectiu cultural de Badalona en quant a entitats, i això és el que els amics del Teatre Zorrilla han cregut necessari que estiguéssim a la taula. A més, han expressat la necessitat de potenciar la presència de la dona en les arts escèniques i han valorat l'evolució dels darrers anys. Sap greu que encara hàgim de parlar de teatre i les dones. Sap greu, és com que has de tot donar a replantejar-te si de repent ens titllen d'un subgènere, però distanciant-te una mica, te n'adones que potser sí que n'hem de parlar pel fet de que la dona actualment, al segle finals del XX, principi del XXI, segle XXI, tenim ja un espai social molt més adient per desenvolupar-nos que el que tenien les nostres companyes al principi del segle XX. Diríem que ho tenim més fàcil socialment, i per tant ens podem fer un lloc i una veu, ser una entitat activa, per explicar històries i codificar la nostra realitat, no? Tenim un pèl més fàcil, però és veritat que anem una mica endarrerits, no, encara, perquè el nostre paper ha aparegut tard. Llavors encara estem en desigualtat. Evidentment, ha evolucionat positivament, no podem dir que no. Jo crec que d'una manera una mica encara lenta, perquè encara nosaltres ens hem dedicat des de fa uns quants anys a fer allò, estadístiques de premis MACS, programacions de teatres públics i altres dades que ens poden arribar
de la visibilització de la dona en tots els aspectes, tant d'autores com directores, com personatges femenins, i encara no hem superat el 40%, el 40-60, o sigui, normalment estem al 30-70, vol dir que un 70% és homes, presència masculina, sobretot en els càrrecs de direcció, en els premis literaris, hi ha una presència molt forta de masculina. I la dona va pujant cada vegada més, però sembla que és més lenta que podries pensar, no? Però vaja, jo crec que socialment també passa. Sobre la taula s'han posat temes com la necessitat de superar els estereotips, de donar visibilitat a autores i de la funció pedagògica del teatre. A més és això, és que nosaltres ens hem trobat fer actes, no sé, ara per exemple em ve al cap l'última fira modernista que vam fer poemes de la Dolors Monserdà, i gent que se'ns acostava i ens deia, no la coneixíem, no ho sabíem, ah, doncs ja la buscarem, a més no ho sabíem que era una dona modernista, i doncs això és el que a nosaltres també ens agrada, no? Donar veus a dones que per, a vegades no són tot o visibles que nosaltres voldríem. L'experiència era que quan anàvem a actuar en una altra població, per regla general hi havia moltes dones que mirant com ho fèiem, es volien apuntar o volien crear les seves pròpies companyies, la qual cosa ens omplia satisfacció, i jo ara llanço aquí una llamada d'atenció, un reclam a totes les entitats perquè això sigui possible. No tinc res en contra del teatre d'homes i dones, però per regla general, quan hi ha homes i dones, solen escollir obres de teatre, peces teatrals, on la dona sempre ocupa aquests estereotips que el teatre li ha donat. O bé fa de Verge, Càndida, etc., o bé fa de prostituta, mà dolenta, etc. Clar, és un teatre escrit per homes, en el qual la dona simplement és un paper. El teatre com a eina de creixement, i això s'ha utilitzat, evidentment, aquesta disciplina per moltes coses, des dels psicòlegs que la recomanen, des de un mateix quan fa l'experiència se n'adona que canvia, ens fa créixer com a persones, ens dona cultura, ens fa pensar sobre temes universals, no? Ens fa viure coses. Els amics del Teatre Zorrilla continuem amb la seva agenda de col·loquis el pròxim dilluns 23 de febrer al mateix espai Betúlia, on tractaran la crítica teatral. D'altra banda, el mes de març tindrà lloc la Nit de les Guineuetes. En concret, serà el 27 de març i des de l'entitat han avançat la que serà enguany la Guineueta Honorífica. Farem la Guineueta Honorífica aquest any, que serà, i us convidem perquè quan vingui el podeu saludar i aplaudir, el nostre conciutadà, perquè ell ben bé no és de Badalona, però va fer molta part de la seva vida artística a la cooperativa La Moral, Víctor Valverde.